Ei, bon dia, catastrofistes! Ja tornem a estar aquí i avui una secció molt important del Fent-la Petar perquè retornem a entrevistar algú molt estimat per tots vosaltres, catastròfics, i és ni més ni menys que Gerard Jiménez Atsuar, l'influencer de la Covid, perquè ara ja no és un simple estadista de les dades, ara ja és un influencer, una persona que té 23.000 seguidors a Twitter i que, bé, doncs s'ha desenvolupat en totes les xarxes possibles, TikTok, Instagram, Twitter i ha fet tots els papers de l'AUCA. Doncs això, és important perquè ell va venir a la primera entrevista del Fent-la Petar, que això va ser el 27 de juliol, i ara mateix estem a 27 de gener. Per tant, són 6 mesos on ara veurem quina evolució ha tingut ell personalment com a figura de servei públic. I bé, doncs anem a conèixer una mica més això. Endavant, aquest Fent-la Petar amb Gerard Jiménez Atsuar. Catàstrofes. Doncs res, estem nosaltres fent aquí un vermutet perquè hem dit, doncs realment fa un dia de gener bastant assolellat, molt maco, anem a fer un vermut, és l'hora del vermut, són la 1:40 i hem pensat que sí, que el podem fer. Què tal, Gerard? Molt bé, un Sí? plaer estar aquí. Sí, estic molt content d'estar aquí. Molt bé, bueno, El vermut està boníssim i de fet ja me l'he acabat. el pots reomplir El puc reomplir. algun cop més. Tampoc no et passis, No et passis. A veure, doncs, primera pregunta, és això, vas passar perquè al juliol tenies 7.500 seguidors i ara tens 23.200. Déu-n'hi-do, sí. Déu-n'hi-do. Llavors, en 6 mesos ha evolucionat, doncs això, gairebé 3 vegades més, val? I el tema és dir, com has viscut la teva experiència, per exemple, a Twitter o a les xarxes socials? O sigui, com tu d'una persona anònima, no? Sí. Com gestiones el que és la teva vinculació amb la xarxa social? Sí, bueno, la veritat és que no t'ho sé dir. Jo he seguit fent el mateix que quan tenia 40 seguidors, que era anar publicant dades, anar publicant gràfiques, anar publicant alguns comentaris del que creia que era important i el tema està que doncs, ha anat agafant una certa volada i s'ha anat fent gran a la gent a la qui arribava el missatge, però jo he seguit fent el mateix i a més, com que estem confinats, tampoc me n'adono fins a quin cert punt arriba, no, el missatge, perquè jo, ja et dic, jo al final és que no tinc cap percepció de que arribi gent, o sigui, jo sí que veig que són números que cada vegada són més grans, això de 7.000 a 20.000, no sé, jo tinc la impressió de que estic fent el mateix que quan no tenia seguidors i estic tranquil, no crec que m'hagi afectat en cap àmbit. Però els haters, com els has après a gestionar? Sí, bueno, això és cert, que hi ha una mica d'aprenentatge, com a tot arreu i a més amb temes així que són delicats, perquè hi ha molta gent que s'ho està passant molt malament a nivell econòmic. Jo et diria que el 99% de la gent que està molt en contra de totes les mesures és perquè s'ho està passant molt malament a nivell econòmic. Llavors també faig una mica l'exercici de fer empatia i posar-te una miqueta a la pell de l'altre i pensar, ostres, si m'està dient això, que està tan en contra de totes les normes és perquè ell s'ho està passant molt malament. Llavors, bueno, intento doncs, no contestar, o si realment, òbviament, si són insults i demés, doncs aquí no hi ha res a dir, vull dir, tothom té dret a dir el que pensi, però sí, he anat aprenent una miqueta a passar de tot això i a quedar-me amb lo bo, que sempre és molt més gran que el que és dolent. Sí, perquè en general la gent sí que t'agraeix. Sí, moltíssim, sí, de fet, tinc diversa gent que em sorprèn perquè cada dia em dona les gràcies. Dius, cada dia, hosti, no fallen ni un dia. Dius, com pot ser que no falli ni un dia? No falla ni un dia. I al·lucino, perquè al final ja me'ls conec, no? Són els mateixos i dic, hòstia, fa gràcia perquè dius, mira, al final vol dir que em valoren això i jo encantat de seguir-ho fent. I de fet que et valorin aquesta tasca que fas d'inici era com de divulgació de dades, no? D'extreure això. Després has passat
a voler-ho explicar d'una forma més clara, per exemple, amb vídeos també, no? Se t'ha vist Sí, amb vídeos. algun vídeo he fet i... O sigui, has anat provant diferents llenguatges, diferents formats. Sí, crec que és interessant, Si realment tingués potser més temps i ho tingués millor muntat, potser amb una càmera una mica més bona i tal, que no ho descarto, fer-ho en un futur. El que espero és que la pandèmia s'acabi abans, Ja. però sí, crec que és interessant, perquè al final també és molt visual, t'arriba el missatge bastant clar, ja et dic el tema. A més, també l'experiència que he tingut amb la ràdio és que també tot molt positiu, perquè al final arribes molt... Vas de cara a barraca i dius el que penses i la gent li arriba el missatge fàcil. Sí, perquè ara t'hem pogut escoltar a Catalunya Ràdio, Sí, estic molt content de... el programa de la Laura Rossell. Exactament, sí, estic col·laborant amb ells 1-2 cops per setmana. Aquesta setmana sortiré 2 vegades i res, faig un breu resum d'un minut, literal, però és un bon exercici, perquè he d'intentar sintetitzar doncs, amb 60 segons tot el que pugui i de la situació, del que em preocupa, el que crec que s'està fent bé, el que crec que no s'està fent tan bé, i és un bon exercici, crec que és molt interessant. Perquè des de RAC1 no t'ha contactat el Basté? No, òbviament. Hòstia, Jordi Basté, què fots? Què fots? Vull dir, Hòstia. dic òbviament, o sigui, no m'han contactat tots ni molt menys, hi ha molta gent que no m'ha contactat, només faltaria. És poca la gent, de fet, que m'ha contactat, sí. El fet d'exposar-te també a mitjans, per exemple, vam tenir l'oportunitat de veure't amb el Ricard Ostrell també, a Planta Baixa, i que va ser molt bo perquè va sortir un mem que eres igual tu que l'Ostrell. Hosti, sí. Jo, en el moment, entre els nervis i tot, jo no vaig veure cap similitud de res, no? Però després una dona ho va penjar, diu Ricard Ostrell, connectant amb ell mateix, i em va fer gràcia perquè realment la forma de la barba, sí. que un deia, diu, que deu per retallar-vos la barba. I dic, no, realment, és que jo no me la retallo, o sigui, jo no em faig la forma, a mi em creix així, no sé si a ell li passa igual, però, hosti, quina gràcia, tu. No, realment les xarxes en aquest aspecte són brutals. I en tema de xarxes també has tingut la sort, diguéssim, de poder establir vincles amb polítics, també. Sí, sobretot també, potser no tan coneguts, però molts regidors de pobles petits, mitjans, que m'escriuen i que em donen les gràcies, o alcaldes d'altres municipis. Per exemple, tinc bastanta bona relació amb l'alcalde de la Seu d'Urgell. Sempre, bueno, m'ha convidat ja 4 vegades, però el que passa és que no puc anar per les restriccions. Però sí, aquestes experiències són molt xules, perquè al final dius, bueno, mira, està bé que valorin la feina i mira, és interessant. I ara que venen eleccions, en principi, perquè el TSJ ha dit que sí, que s'han de fer, t'han proposat anar a alguna llista? No, en cap moment. En cap moment? No, això jo crec que hi ha molta gent que es pensa que sí, perquè és això, el president Torra, és cert que vaig anar a dinar amb ell, però va ser purament per agrair-me la feina, i de fet no hi era jo només, sinó que hi havia altra gent que havia treballat amb dades, o hi havia el cap de les UCIs de la província de Girona, del Trueta i de Santa Caterina. Va ser purament d'agraïment, o sigui, la veritat és que no tinc intenció de posar-me en política. Dubto que quan tingui 50 anys hi vulgui entrar, però ara encara menys. Ara estic molt content amb el que estic fent i per ara no se'm passa pel cap. El senyor Torra va pagar el dinar? Jo no el vaig pagar, suposo que el va pagar ell. Si no malament, potser ningú va pagar i el local aquell ara... Un simpa, no? Sí, potser sí. Veu fer un simpa amb el presi. Sí, jo crec que sí, que estic molt agraït, perquè va ser tot un honor i m'ho vaig passar molt bé. A més, ens vam estar 2 hores conversant i tot va ser molt fluid i el vaig veure molt proper. I va ser molt, no sé, una experiència molt, molt bona. Em va explicar lo molt que li servien les meves gràfiques i al final dius, ostres, fa gràcia, no?, que es valori algo que tu has fet de forma una miqueta autònoma i sense que ningú t'ho hagi demanat, però està bé. I vas destapar un cas. Això s'ha de dir, val? Que quedi clar que vas destapar el Nebregate, el Neveragate, no? Què és això? Doncs que quan es va començar el procés de vacunació,
va passar alguna que no anava al ritme que tocava. Exacte. I tu, diguéssim, en el teu afany de jugar amb les dades, val? Entenc-me bé, Sí. vas decidir veure què passava amb el ritme de vacunació. Exactament. De si anava tal i com estava establert. Exactament. I vas veure que no. Vaig veure que no, sí. El tema està que estàvem Era dia 2 de gener, quan ja vaig veure que algú fallava, no? Perquè portàvem 6.000 dosis administrades i teníem 60.000 dosis que havíem rebut el dia 27. Llavors dius, aquí algú falla, perquè n'hem administrat un 10%. Llavors em vaig assabentar que realment el dia 1 s'havia dit que no es vacunaria perquè era festiu, el dia 1 era un divendres, el que passa és que era festiu perquè és el dia 1, no? I clar, això em va xocar molt i vaig dir, ostres, realment és aquest el protocol de salut? I sí, perquè el dia 6, que era Reis, tornava a ser que les infermeres que estaven en el grup que anaven a fer vacunacions, no tenien ordre de vacunar aquell dia. Llavors vaig dir, què està passant aquí? És a dir, Salut va molt endarrerida amb les vacunacions i a sobre es prenen dies festius quan realment per què toquen dies festius si administrem tan poques vacunes, no? És cert que hi havia problemes logístics i era trivial fer la distribució de les vacunes perquè són unes vacunes que necessiten estar conservades a una temperatura molt baixa, volien utilitzar unes neveres homologades per Pfizer, de fet els hi compraven a Pfizer mateix, per fer-ne la distribució. Era complexa, jo estic totalment d'acord. El que passa és que com a Departament de Salut tu no pots dir que en 2 setmanes tindrem a tots els residents en residències de la tercera edat els 60.000 vacunats o els 50.000 perquè realment no tots la poden rebre per temes de salut i que portis 5 dies i portis una misèria de dosis administrades. O sigui, aquí alguna falla i a sobre el tema aquest de que t'agafis dies de festa. Això és el que a mi no m'entrava al cap, llavors ho vaig denunciar quan vaig estar totalment segur. Va ser com un procés, no? Al principi deia, algú sap, i llavors ja em va anar arribant la informació, i quan ja ho vaig tenir 100% clar, ho vaig denunciar. No, a mi m'agrada que en aquell moment tu fotessis la canya de dir, escolta, tu, o es fa bé o què? Perquè, hòstia, no pot ser que estiguem aquí encallant, fotent pals a les rodes, no? I que no vagi circulant bé per problemes logístics, però que això de fa temps es podria haver gestionat. Sí, jo crec que, a veure, des d'aquell moment, la veritat és que el dia 6, per exemple, ja es va vacunar. Es van administrar, no sé, 3.000 dosis, o sigui que realment gràcies a Déu tot ha canviat i ara el ritme que s'està fent és el màxim que ens permet les dosis que ens arriben, o sigui que això ho vas destapar tu, ho vas treure a la xarxa i després tots els mitjans, TV3, La Vanguardia, se'n van fer ressò. Sí, de fet aquell dia va ser una bogeria perquè jo normalment el que publico té un cert impacte, però tampoc té molt impacte, però aquells dies van ser, el dia 3 de gener vaig tenir una bogeria, vaig tenir com 6 o 7 vegades les visualitzacions dels meus tuits de lo que és normal, i a més em van contactar de molts mitjans. Realment només vaig acceptar parlar amb el Corbella de La Vanguardia perquè havia col·laborat amb ell aquest estiu i li tinc molt apreci. Exacte, de fet, si aneu a l'enllaç que teniu aquí dalt, podreu veure l'entrevista, la primera entrevista que vam fer el 27 de juliol, que també està bé ara veure quina evolució. Per tant, cliqueu i aneu a veure-la també, però després d'aquesta, espereu-vos, després. Doncs sí, amb ell sí que hi vaig parlar aquell matí, una estoneta, i O sigui, jo li vaig dir que això estava passant a diversos països europeus, hi havia països que no, que ho estaven fent molt bé, com ara Dinamarca, i Itàlia també anaven bastant ràpid, i Espanya estava molt endarrerits, i Catalunya, dins d'Espanya, encara estava més endarrerit. Llavors deia, ostres, què està passant aquí, no? Sí. Al final, ara ja s'han posat les piles, i ja no tinc res a dir, perquè realment és que ara hi ha un altre problema, que és el del subministrament, però això ens passa a tota Europa. Sí, això és que Pfizer ha decidit disminuir per després augmentar. Sí, però hi ha hagut un altre problema, que això encara no ho he publicat, però la vacuna d'Oxford i d'AstraZeneca, que és la farmacèutica
farmacèutica que li aporta escala a produir milions de dosis. Oxford és qui ha fet la investigació, però llavors la produeixen a la fàbrica d'AstraZeneca. Doncs ara han dit que en comptes de subministrar 80 milions de dosis a Europa, o sigui 8 milions a Espanya, perquè és més o menys el que ens toca per població, en donaran 30 milions. I per Espanya 3 milions. Això abans del març. Val. O sigui que baixen un 60% les dosis que ens anaven a donar per problemes de producció. Sí. Clar, llavors això és una mica descoratjador perquè dius, abans de... O sigui, a finals de març nosaltres comptàvem ja haver vacunat potser els 10 milions més vulnerables. I ara m'estàs dient que podrem vacunar-ne 4. Saps? Ja. I això sap greu perquè dius, hosti, és que és finals de març, Estem parlant de que segurament la vacuna s'aprovarà d'aquí poc, la d'Oxford, que el Regne Unit ja fa un mes que la tenen aprovada i la donen, però és igual, aquí a Europa anem una mica més lents, bueno, cap problema. Després, quan l'aprovin estan segurs de que és bona i de més, que no té cap problema. Però clar, dius, ostres, ara fer aquest anunci de que produirem menys de la meitat sap greu. I veus que el tema aquest, això s'allargarà, el tema de la vacunació. Sí, s'allargarà, perquè que facin aquest anunci és dolent. És cert que ara Pfizer entenc que augmentarà molt, Moderna entenc que ara també n'arribaran més, però igualment, hòstia, pinta un escenari pitjor del que potser pensàvem al gener. Ja, és a dir, però tu et veus optimista en aquest sentit? Sí, segueixo sent optimista, perquè a més ja veiem que hi ha una component estacional molt important. Ara ens ho estem passant fatal, però en part també perquè és l'hivern. Ja sigui directament perquè en fred es transmet més el virus, o per el comportament humà de que estem més en l'interior. O sigui, hi ha aquests dos factors que afecten. Llavors ara a l'estiu hi haurà una baixada, igual que vam tenir una baixada forta a l'estiu passat. És veritat que vam haver de prendre mesures potser al juliol perquè hi havia augments en alguns llocs, però ni en aquell moment es va arribar a les xifres que estem ara. O sigui, ara estem amb les UCIs molt plenes i això a l'estiu era diria una cinquena part de lo que estem ara. És massa optimista intentar preveure que de cara a un juny, juliol, agost, actes culturals, esportius, per exemple, és Tòquio, que volen fer els Jocs Olímpics? Sí. En principi està aprovat, no?, que ho volen fer? Sí, és cert, no he llegit últimament, però en principi s'ha de fer, no? Jo crec que si és a l'aire lliure s'hauria de poder fer tot ja de cara a l'agost, juliol. Jo crec que sí que podríem fer moltes coses a l'aire lliure. El que no tinc clar, és quasi segur que encara haurem d'estar amb certes restriccions, amb l'ús de mascareta, amb coses a l'interior encara molt reduïdes. Com deies, al final aquesta vacuna doncs, sembla ser que algun impacte té de que et redueix també que tu t'infectis i que siguis asimptomàtic, però tampoc ho frena al 100%. No tenim evidència per dir, no, sí, la vacuna et protegeix de tu passar la malaltia greu, però també t'impedeix que l'agafis. No, això encara no ho sabem del tot. És a dir, podria ser un portador asimptomàtic. Clar, llavors, fins que tothom no està vacunat... capaç de ser infectiu i, per tant, fins que hi hagi un 60-70%, no? És el que s'està estimant. Inclús més, sí. El que passa és que és cert que si prioritzem la gent que no ho ha passat... vacunant a un 60-70%, el problema és que l'has minimitzat totalment, i especialment si comences vacunant a la gent gran, perquè llavors la mortalitat baixarà molt. Clar. I el tema d'UCIs també disminuirà, no? Molt. Per tant... Molt. El problema també ara que alguns experts, sobretot un viròleg alemany, que és l'eminència número 1 al món, et diria, que ell diu que té por de l'escenari que, per exemple, tothom més de 65 ja ha rebut la vacuna, no? O un percentatge altíssim, i llavors, clar, la mortalitat de cop et baixa radicalment, no? O sigui, en coses de setmanes et baixarà, d'aquesta franja d'edat et baixarà moltíssim. Llavors la pressió per fer vida normal serà altíssima. S'aixecaran totes les restriccions, el virus seguirà circulant, i llavors el que ens passarà és que s'ompliran les UCIs per la gent que té de 50 en amunt, o de 45 en amunt, que això passa, perquè al final de la quantitat acabaràs tenint casos greus. Sí, tant. I ell té por, just ahir ho deia en una entrevista, que ell té por d'aquest escenari, de dir, ostres, això ho viurem perquè ara sembla que sigui molt lluny, però això passarà, segurament a l'estiu la gent de més de 65 ja estarà vaccinada i cap problema, però llavors
la pressió per fer vida normal serà altíssima i encara, o sigui, aquest problema encara li queden uns quants mesos. I jo espero i desitjo que de cara, per exemple, a l'agost, en termes de mortalitat, ja sigui una altra pel·lícula, que ja no puguem tenir les UCIs com estan ara, però malauradament s'ha escampat tant aquest virus que és que suprimir-lo ara ja és impossible. Ojalà fos possible. Però és possible que d'aquí uns anys, no dic quants, sigui la Covid un refredat més? Sí, podria ser. De fet, molts coronavirus provoquen refredats dels actuals, no? Sí, pot ser. A més, la pressió evolutiva pot ser que vagi cap a... El problema està que ara ja és molt contagiós. Què passa? Que és un virus que és 10 vegades, 15 vegades més mortal que una grip, però, clar, una grip és molt poc mortal. Llavors, no és una èbola que mata la meitat de la gent, sinó que t'està matant a un 1% de la gent. Bueno, i llavors s'escampa molt, també. L'èbola no és una malaltia tan contagiosa. Clar, però és que això està molt relacionat amb la mortalitat. Si un virus és molt mortal, també el que fa és que no es pot escampar massa i llavors és com que acaba morint, entre cometes. Òbviament has de fer moltes restriccions. Amb l'hoste, no? Es mor amb l'hoste. Sí, però el problema d'aquest virus és que és supercontagiós. Ja ho has vist, i jo també ho he viscut amb la meva família quan s'ha contagiat, pobres, que és molt fàcil contagiar-te, però molt fàcil. Molt. I més quan és amb convivència. Ah, exacte. Que és on més, diguéssim que, bueno, ja està tot dit, no? Però que és quan et relaxes una mica, evidentment tens un contacte molt més proper, òbviament, i és quan pilles més, sí. Està clar. Llavors, clar, com que ja és tan contagiós, a nivell evolutiu no sé si hi ha molta pressió perquè sigui encara més contagiós i menys mortal. Perquè, saps, al final ja està fent molt bé la seva funció, que és reproduir-se al màxim. Sí. I de fet ara és lògic que hagi sortit aquesta variant que és més contagiosa, perquè al final evolutivament era qüestió de temps, no?, que sortís alguna cosa així, i malauradament s'està veient que la mortalitat és la mateixa, malgrat ser un 30, un 40, un 60% més contagiós. I això jo crec que sí que és un punt dèbil de la comunicació que està fent el govern d'Espanya, perquè jo crec que a nivell d'Espanya el Fernando Simón no s'està, entre cometes, prenent en sèrio els reptes que suposa aquesta variant. Jo parlava l'altre dia amb un periodista francès que crec que sortirà una entrevista d'aquí poc, i ell em deia, és que tinc la sensació que a Europa, a França i a Alemanya, el tema de la variant se l'han pres molt en sèrio i porten des del desembre, des que Anglaterra va dir el repte que suposava això, que és que però que s'han pres mesures encara més estrictes sense que la situació empitjorés. I en canvi aquí a Espanya estem a l'expectativa de dir... òbviament tenim mesures i per exemple a Catalunya jo diria que són les mesures més restrictives del país, però així i tot a la comunicació, o per exemple es demana, algunes autonomies demanen passar el toc de queda de les 10 de la nit a les 8 i ho rebutgen. Llavors són missatges contradictoris, no? El que no pot ser és que França i Alemanya, per exemple, augmentin les restriccions de forma preventiva i aquí diem, bueno, anem a veure què. El problema està que quan dius anem a veure què, quan ja veus el problema encara t'empitjorarà 2 setmanes i ja el tens a sobre. Sí, és un problema. Sí. Bueno, i a veure, ara hem parlat de la Covid, ja hem dit que ho veiem complicat, però bé, som optimistes. Sí, som optimistes. Vale, està bé. I ara anem a encarar, després d'haver parlat de tot això, amb quin projecte estàs ara? Ara estic amb un tema que estic molt content de poder ja explicar, perquè ja porto unes setmanes donant-li voltes i ara ja he trobat, ja sé com fer-ho. Bàsicament consisteix, és un projecte solidari, me'n vaig adonar gràcies a certes amistats que hi ha nens aquí a Catalunya que no tenen un ordinador a casa, nens i nois i noies, sobretot noies, no tenen un ordinador a casa. Llavors, com podem pretendre que puguin tenir una certa educació, ja no online, o sigui, ja ells per aprendre, com pot ser que no tinguin un ordinador a casa? És a dir, tothom té un mòbil, però no tenen un ordinador. I dius, això s'ha de solventar, perquè jo crec que és un bé essencial del segle XXI, o del 2021, tu no pots aprendre bé, especialment coses d'enginyeria i de ciències, sense un ordinador, ja sigui per matemàtiques, ja sigui pel que sigui, necessites un ordinador a casa. Llavors vaig pensar com era la manera més eficient de distribuir ordinadors, vaig acabar trobant
que hi ha una associació sense ànim de lucre que te'ls ven per un preu molt baix i clar, és que és fantàstic. O sigui, jo ja me n'he comprat uns quants d'aquests per distribuir-los pels nens, els he provat jo mateix i estic encantat. O sigui, penso que de fet, és que me'n quedaré algun perquè és que és tremendo. Van molt bé, són super... és a dir, estimulen molt l'aprenentatge, especialment de programació. Està dedicat per nens a partir de 12 anys. Jo crec que ja pots aprendre de forma autònoma a programar gràcies als programes que ja t'he instal·lat, aquest sistema operatiu, i estic molt content. Llavors, la idea és prioritzar nenes, perquè tenim un dèficit d'enginyeres brutal, prioritzar nenes i començar a repartir ordinadors a qui ho necessiti. Aquests ordinadors són com un ordinador convencional portàtil que entenem o és diferent? És diferent, perquè jo al final el que els hi venc, o sigui, no el que els hi venc, el que els hi dono, perquè això també em va passar que mentre explicava el projecte hi havia directors d'escoles que es pensaven que jo els hi volia vendre, com que el preu és molt baix, perquè cada unitat em costa 75 euros, es pensaven que jo els hi venia i de fet alguns m'acceptaven, dir, no, vale, pues en comprem uns quants, i dic, no, que no, és una donació. Bé, al final és portàtil, perquè és una placa base i poca cosa més. El portàtil, el teclat i el mouse, i la placa base i ja està, i els cables per connectar-ho i una targeta SIM i ja està. Llavors el tema està que necessites tenir una pantalla, que qualsevol televisió funciona, o si tens una pantalla d'ordinador a casa, doncs millor que millor. Però la idea també és fer una mica de recollida de monitors que potser hagin quedat una mica antics però que funcionen, perquè això sí que és la part més cara i és la part que costa més de trobar. Llavors, o sigui, de trobar a un preu molt barat, Sí que per Wallapop n'he vist per 40 euros o menys, que realment si algun nen no tenia una pantalla de tele a casa potser és el que acabarem fent, o acabaré comprant per Wallapop. La idea és estar que amb els mínims recursos maximitzar el nombre de persones a qui li podem donar un ordinador. Sí, és un projecte social que t'ha sorgit arrel de veure aquesta necessitat de la societat. Sí. Jo li donava voltes en el tema i dic, ostres, és que t'obre un món, el tema de la programació t'obre un món increïble, però és que llavors em vaig assabentar que això està passant aquí a Catalunya. Ja el primer ordinador li dona una nena d'Olot, val? O sigui, ja tenim un primer ordinador? Sí. Aquesta noia està fent el treball de recerca de batxillerat amb el mòbil. L'està fent amb el mòbil. Hòstia, què dius? Clar, o sigui, això està passant aquí, el 2021 a Catalunya. Llavors jo crec que això és flagrant. Com volem que aquestes noies després s'interessin per temes de tecnologia? Clar, és que no pot ser, han de tenir un ordinador a casa, han de tenir ordinador per poder aprendre de forma autònoma. Vale, jo sé que de 100 nens que els hi donaré l'ordinador, bueno, ojalà arribi a 100, però jo sé que la majoria potser fan servir per mirar el YouTube. No passa res. Jo ja ho assumeixo que això serà així. Però només que 5 d'aquests 100 realment ho utilitzin per aprendre a programar o perquè s'interessin més per la ciència. Clar, és que al final, si no tens l'eina, tu no pots despertar. Jo l'altre dia em va venir al cap, no? La història una miqueta del Bill Gates, i ell va ser de les primeres persones en el món que va poder aprendre a programar als anys 70 perquè a la seva escola hi havia un d'aquests primers ordinadors que ocupava tota una sala per coses de la vida. Ell vivia, em sembla que era a Boston, una de les millors escoles perquè els seus pares tenien molts recursos, i va tenir la sort que li van posar un ordinador quan en el món potser hi havia 20 ordinadors. I li van posar una a la seva escola. Llavors ell va aprendre a programar i quan tenia 15-16 anys era el millor programador gairebé del món perquè ningú havia tingut accés, o sigui, aquí a Espanya, però sí... Impossible, o sigui, no sabia ni el que era un ordinador. I ell ja estava aprenent a programar. Llavors, tu imagina quants Bill Gates no hi han hagut en el món perquè no has tingut l'oportunitat de tenir l'eina. És que estem parlant de milers. I el Bill Gates al final serà molt criticat per tot el que... perquè guanya molts diners i de més, però considero que ha fet moltes contribucions importants també. I això és una miqueta el que representa, no? Una mica l'oportunitat. Hi ha molts nens que no tenen ordinadors i que al final ells són supervàlids i
tenen molt interès per coses de ciència, però si tu a casa tens la mala sort de no tenir aquests recursos, és que com ho pots tirar endavant? Jo ho veig molt difícil, vaja. Doncs des de Catàstrofes ens unim a aquest projecte social, diguéssim, em uneixo, diguéssim, d'acord, m'uneixo d'acord. Sí. No, i de fet també hi ha lloc per voluntaris, perquè la meva idea és contactar amb gent que ja siguin graduats o siguin joves professionals perquè, si volen, que parlin amb els nois aquests amb una mica la figura de dir, ostres, jo sóc químic i tu a lo millor t'interessa la química o a lo millor t'interessa doncs, el món universitari i jo et puc parlar de les oportunitats que se t'obren si estudies química. Jo crec que aquest vincle és important també perquè molts d'aquests nens no tenen cap referència de ningú que hagi estudiat a la universitat. Un referent, una mentoria. Sí, no? Una mentoria, com un tutor i tot al final amb el grau d'implicació que la persona vulgui. Això mateix, sí. O sigui, sense cap, però per exemple, doncs quedar 2 cops l'any o una cosa així i poder parlar amb el nen o tenir el contacte que et pugui trucar. Exacte, de fet, si té aquest ordinador també podrà fer alguna videotrucada. Exacte, videotrucada, sí, totalment. Llavors aquesta també és una miqueta la idea, posar en contacte, bueno, aquests nens així... Doncs va, que tinguis sort amb això, val? Sí. Jo et recolzo amb tot el que necessitis, ja ho saps. I si el projecte tira endavant, va bé, i es troba finançament, perquè ara entenc que ara... Sí, vull captar... Òbviament necessito finançament, els primers ordinadors els financio jo, però amb la meva feina de temps parcial tampoc puc financiar gaires ordinadors. Ja. Doncs, bueno, doncs animem des de Catàstrofes a que la gent s'uneixi al projecte, que es posi en contacte amb el Gerard i res, doncs que comencin a conversar i a entendre i a poder, doncs, si volen col·laborar amb aquest projecte, tant de voluntariat com econòmicament. Exactament, sí. Molt bé. I Girona, què tal? Com va? Molt bé, molt content. Estic encantat amb la ciutat. La veritat és que no la podem disfrutar com toca perquè hi ha totes les restriccions i està tot tancat, però és maquíssim i a mi m'agrada molt la naturalesa i fer esport a l'aire lliure i estic encantat. M'agrada moltíssim. I ja quan pugui anar a la Costa Brava, bueno, ja serà increïble, però clar, com que no podem sortir... On vas a córrer? Clar, jo visc molt a prop de la Devesa i estem bastant a prop del Carrilet. És un camí que pot anar fins a Olot, em sembla, que són 60 quilòmetres. O sigui, realment és un camí infinit. I de fet crec que el mateix camí en sentit contrari te'n vas cap a la costa. Llavors hi ha molta gent que s'ho fa en bicicleta i de més. Jo encara no tinc bicicleta allà, però algun dia... No, és molt xulo, és molt xulo. La veritat és que estic molt content i també l'ambient el trobo molt de poble, però alhora estàs en una ciutat amb totes les avantatges que té perquè veus que hi ha molts serveis, molts negocis. Ja et dic, quan estiguin oberts doncs encara ho disfrutarem més. Home, jo tinc ganes ja, i tots els amics tenim ganes de venir, però clar, és que tampoc podem. Llavors, és un desastre. Sí, quan puguem farem una gran festa allà al pis, quan es pugui, no? Però... Doncs sí, de moment tocarà... Tocarà esperar. Tocarà esperar. Si els meus pares encara no ens han vingut a veure. Clar. I ja fa 4 mesos, no. És que no... Bueno, és que és el que toca. Sí. Sí. És el que hi ha. Abans que acabem, ens queda la pregunta de catàstrofes, que és quina ha estat la teva última petita catàstrofe? L'última petita catàstrofe... A veure, deixa'm pensar... Home, n'he tingut alguna, A veure... Alguna que es pugui explicar, Sí, no, n'he tingut alguna. A veure, jo crec que potser la més important és que havia de baixar a la feina amb cotxe i em vaig deixar les llums obertes una altra vegada, per enèsima vegada, i llavors em vaig quedar sense bateria i vaig haver de trucar a la grua, però bueno, va tardar lo seu i bueno, al final vaig acabar arribant tard. Això va ser una bona catàstrofe. Però em sembla que aquesta catàstrofe ja l'havia explicat anteriorment. No, havies explicat de la calefacció. Ah, vale, no, doncs mira... O sigui, el teu cotxe realment és... Ah, la calefacció del cotxe. Sí. Ah, perquè al pis ara també estem sense calefacció. Sí? Hòstia, què dius? Sí, és un desastre. Sí, no, però el del cotxe va ser... Hòstia, tu, el de les llums tinc un problema amb el tema de que me les deixo obertes. Vale, si algú de Girona, de prop de la Devesa, veu que hi ha un cotxe amb llums obertes, que em truqui, o que m'escrigui per Twitter. A Twitter. Que t'ho digui i ja està. Sí. Pues va, ara sí, tanquem-ho. Merci per venir, fer aquest vermut i ja està. Merci, Ferran. Vinga. Moltes gràcies a tothom i, sisplau,
Com ha dit el Gerard, no sigueu catastrofistes, tot anirà millor. Catàstrofes.